Catifa de Palós és el primer comte de la dinastia nacional. Decideixen de fer-ne una figura mítica, gairebé, ja. Decideixen que a partir d'allà es comença. L'imperi està sotmès a una pressió molt forta i això fa que les dissidències internes es disparin. Trobes amb unes autèntiques dones d'estat. Borrell té l'ambició de ser el príncep de Catalunya. A la cort franca hi ha un rebombori tal que no són capaços de respondre. Ja se senten plenament sobirans. Abadal en deia és la marxa a la sobirania. És com una marxa, un procés. Ningú s'esperava que el Mansor ataqués Barcelona. Aquest exèrcit comtal no pot aturar la gran maquinària de guerra que és el Mansor.